Jordi, calla el micròfon. Creo que que si nosotros en silenci, a ese sí les interesa la música i realment serà més emocionant. Si la gent que està parlant i ells se senten com que no estan fent alguna cosa per vosaltres. Realment hem vingut així perquè volen recordar la rega i també volen que compartau el que han preparat, no? La feina que han fet en nosaltres.